Vicent González Romà, bon dia. Bon dia. Des de l'OPAL feu un seguiment als titulats per la Universitat de València. En un dels estudis heu demostrat que els titulats que treballen per compte propi tenen una millor situació laboral que aquells que treballen a càrrec d'altres. A què es deu? Efectivament, hi ha titulars que treballen per compte propi, però que és un percentatge xicotet. Ve a ser al voltant del 5,5-6%. Estos titulats estan més contents en el seu treball i normalment tenen un treball de més qualitat. La raó per la que pensem que estan més satisfets és perquè tenen més control sobre el seu treball. És cert o un mite que els joves d'avui en dia estan massa preparats, massa formats? Sabem que la inversió en formació és una formació rendible, que a llarg termini permet als titulats accedir a llocs de treball de més qualitat i amb millors condicions. Un titulat universitari amb bona formació i que ha invertit en la seva formació, a mitjà, llarg termini, tots els estudis empírics diuen que tindrà un lloc de treball de qualitat. Anem amb un altre mite, Vicent. És cert que els titulats en carreres de lletres acaben sent funcionaris i els de ciències acaben sent emprenedors, autònoms? Sí que sabem que les àrees d'humanitats no tenen tantes exigides com les tècniques, salut, i que tiren més per a professions relacionades al món de l'educació. I sabem que també l'educació, un dels camins d'accés al món de l'educació són oposicions i concurs públics de treball. Ho comentàvem adés, Vicent. Els titulats cada volta es gasten més diners en la seva formació perquè siga com més completa, millor. Però és cert que els sous dels titulats són cada volta inferiors? Inicialment poden ser baixos, però a mig i llarg termini seran més alts que persones que no tenen aquest nivell de formació. Hem fet una estimació del sou mitjà i persones que porten entre 2 i 5 anys en el mercat laboral, el sou mitjà ronda entre els 1.200 i els 1.300 euros. Podem dir, per tant, que no està mal per a començar. Exacte, no podem pretendre només començar, tindre ja un gran treball molt ben remunerat. Efectivament. S'aconsegueix al llarg de la carrera professional. De vegades se diu que un llicenciat cobra molt menys que un llanterner o un mecànic, però clar, hi ha que tenir en compte que potser el mecànic porta 30 anys treballant i el llicenciat, si és recentment llicenciat, porta mesos o un any. Quines són les carreres que més sol·liciten els empresaris? Entre les 10 titulacions que diuen els empresaris que contrataran en els pròxims 5 anys, apareixen les relacionades en el món de l'empresa. Economia, ADE, Administració i Direcció d'Empreses, empresarials, titulacions tècniques, com ara informàtica, titulacions de l'àrea de la salut, com medicina i infermeria, i psicologia, i també apareixen titulacions de l'àmbit de les ciències socials. En l'OPAL assessoreu als titulats, però ara teniu un nou perfil. Són exalumnes que tenen ja 40 i pico, 50 anys, que s'han quedat per primera volta sense feina i que acudixen a vosaltres per assessorar-se, per a que els ajudeu. Sí, podrem vindre i ahir els assessorarem a trobar treball, a preparar currículums vitae, a utilitzar les eines que hi ha en internet per trobar feina, a preparar un videocurrículum, a fer una estratègia d'enviament d'autocandidatures a les empreses. Vicent, quin valor afegit té que una persona hagi estudiat, treballat, fet pràctiques en l'estranger? Bé, a banda d'esta experiència de ser estudiant Erasmus, a banda de la competència que te dona per a desenvolupar-te en un àmbit diferent, també està començant a valorar-se per les consultores que busquen personal per a treballar en empreses multinacionals. Vicent, un plaer tindre't amb nosaltres este matí. Moltíssimes gràcies. Gràcies.